Temps de llibres. Presenta Antonio Lozano. Ets amic dels llibres? Els coneixes només de vista o encara no has descobert que t'encanta llegir? Sigui com sigui, passa, posa't còmode i dona'ns una oportunitat, perquè ara al 91.3 de la FM, a tempsdellibres.cat i a ripolletradio.cat comença Temps de llibres, el programa que fa que t'entrin ganes de llegir-te a sobre. El programa d'avui et garanteixo que et tocarà la fibra i no et deixarà pas indiferent. Per començar, la Gemma Barberan, dins del seu tub d'assaig, ens porta un llibre que ens parla d'un tema que ens ha afectat, ens afecta i ens afectarà: el cuidar. Després ens visitarà l'escriptora santcugatenca Tània Soler, que ve a presentar-nos la seva primera novel·la, Les veus del foc, un llibre que et sacsejarà i et remourà per dins, ja veuràs. I acabarem amb una nova classe d'escriptura, com sempre, a càrrec de la formadora d'escriptors, la Laura Gomara. Els controls estan el Jordi Puy, el Sergi Requena i el micròfon que et parla, l'Antoni Lozano. Vinga, va, comencem un nou Temps de llibres. A Temps de llibres, tub d'assaig. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for love. Obrim un nou tub d'assaig. Avui la Gemma m'ha demanat que, a banda de la sintonia habitual, posi aquesta música del Leonard Cohen. I és que crec que avui la Gemma ens vol arribar al cor. Bona tarda, Gemma. Què ens expliques? Hola, bona tarda, Antonio i oients de Temps de llibres. Una mica agafat pels pèls, però direm que, contràriament al que canta Leonard Cohen, que no hi ha cura per l'amor, en aquest tub d'assaig direm que sí, i ho farem a partir del llibre Democràcia i cura de la nord-americana Joan C. Tronto. Ella va escriure el llibre fa una desena d'anys i ens ha arribat en català gràcies a Raig Verd. Cuidar és un tema enorme que s'ha anat fent cada cop més rellevant, gràcies a pensadores com ella i, és clar, per les necessitats de la societat. I com és això de cuidar un sistema democràtic? Perquè segurament no és com a l'època feudal o a la prehistòria. Doncs tampoc és que sortim gaire ben parats. La Joan comença fort quan diu que la teoria democràtica interpreta de manera errònia els ciutadans i les seves vides. Per què? Doncs perquè sobrevalora la vida dels ciutadans com a treballadors i la devalua com a persones en les relacions de cura. Sembla que no siguem conscients que no només tenim necessitat que ens cuidin quan som petits, quan estem malalts o quan ens fem vells. En realitat, tots cuidem i som cuidats al llarg de la vida. Per tant, les polítiques democràtiques haurien d'actuar en conseqüència, diu ella. De fons, hi ha una ètica feminista que considera els humans com a éssers relacionals i no com a illes independents. Però vivim en una societat de mercat que, com dèiem, posa en el centre el valor del ciutadà com a treballador. I el valor de cuidar. L'autora ens recorda que a partir dels 10 mesos els nens ja intenten, per imitació, donar de menjar qui els alimenta. Ja hi ha una empatia allà. Però també diu que no es tracta de tenir cura de, sinó de tenir cura amb. La preposició és amb. Sense oblidar les qüestions de gènere, de classe, etc. que va analitzant ella al llarg del llibre. Per exemple, s'ha comprovat que, com en totes les feines, cal aplanar les jerarquies en les residències de gent gran. És a dir, que en les residències els residents puguin prendre decisions, el personal estigui ben empoderat i hi hagi una relació entre ells. Una pregunta que ens podem fer també, com es planteja Victòria Camps, que vaig tenir la sort de tenir de professora a l'Autònoma, en el seu llibre La societat de la desconfiança, és si els humans cuidarem millor que les màquines. Podem pensar que sí, crec que sí, per la capacitat d'empatia que tenim en principi i per una qüestió que no sempre associem a les cures i que és la llibertat.
Em sembla molt estimulant quan la nord-americana diu que és la nostra capacitat de tenir cura i de comprometre'ns el que ens fa realment lliures. És a dir, no és que ens desliguem de totes les dependències, no? Que seria una idea potser més masculina de la llibertat. En definitiva, vaig acabant. Democràcia i cura defensa posar la vida al centre i donar temps, espai i recursos a les cures. I no és fàcil perquè, ja ho sabem, al centre hi tenim el mercat. I, afegeixo jo, cuidar vol molt de temps. Però si ens apropem a aquesta idea, a aquesta societat, les nostres vides, que bàsicament són relacions, segur que tindran molt més sentit. Moltes gràcies, fins aviat i, no puc evitar-ho, cuideu-vos i cuideu. Gemma, i amb el teu permís, jo afegeixo, deixeu que us cuidin. I sempre millor, clar, amb Leonard Cohen. I tant, moltes gràcies, Gemma, i fins al proper tub d'assaig. There ain't no cure, there ain't no cure, there ain't no cure for love. I walked into this church. Temps de llibres, l'entrevista. Ja sabeu que això de viure d'escriure no és una tasca gens fàcil. I com que a més tenim el mal costum aquest de menjar 3 cops al dia, doncs la gent que es dedica al tema de l'escriptura moltes vegades s'han de guanyar les garrofes d'alguna altra manera. Pel temps de llibres han passat escriptors de professions molt diverses, però juraria que fins al dia d'avui no havíem tingut cap metgessa en aquest cas. I és que avui ens visita, la tenim aquí a l'estudi, a la Tània Soler, que ens ve a parlar d'un llibre interessant com a mínim, Les veus del foc. Tània, benvinguda, gràcies per venir fins aquí i gràcies per compartir amb nosaltres aquest temps de llibres. Bona tarda i moltes gràcies a vosaltres. Molt contenta de ser aquí. Parlarem amb més detall, però per fer una miqueta de boca. Les veus del foc és la teva primera novel·la, que no el teu primer llibre. Exacte. Havies publicat un llibre de poemes, ja fa uns mesos que està a la venda, vas passar per la setmana, has fet presentacions, has fet signatures. Imagino que ja t'ha arribat feedback de la gent que se l'ha llegit. M'interessa molt saber què t'han dit, què et diuen. El que també m'has comentat tu abans, realment. Bé, m'han dit moltes coses. Jo estic molt contenta, la veritat, amb la rebuda, perquè és bonic veure que el teu llibre doncs, arriba a la gent i bé, el que més em diuen és que, ostres, doncs, que s'han posat en la pell dels personatges, de la protagonista, sobretot, i que molt sovint doncs, els ha trasbalsat, no? que els ha impactat. Jo crec que això és una mica el que buscava i en aquest sentit crec que sí que molta gent em diu això, que els ha impactat, que s'han doncs, deixat portar molt, no? per la història, que s'han posat a dins, vaja. Però que molts, bé, doncs ho han gaudit. Ho han patit també, a vegades. Sí. És un llibre que es gaudeix, però que es pateix. Sí, perquè és un llibre que té molts moments foscos, no? Diríem, perquè, bé, doncs és aquest moment vital, no?, de la protagonista, però que jo crec que també hi ha llum i també és un procés de transformació, no?, que passa per diverses fases. Però sí. Imagino que tu, que el teu primer llibre va ser un llibre de poesia, el feedback que t'ha d'arribar és molt diferent, òbviament. Sí, a veure, a mi m'agrada molt, O sigui, jo tant la poesia com la novel·la m'agraden molt i n'he llegit doncs, des de sempre. És cert que la poesia, doncs, sobretot en una època més de joventut, no?, perquè necessites... Bé, potser perquè... és aquella època en què veus les coses més intensament i potser trobes en un moment com més de conflicte amb tu mateix, amb el món. Doncs jo necessitava una escriptura molt viva, unes emocions pràcticament doncs, despullades, una escriptura molt descarnada, que una mica és la línia que segueix la novel·la, no? Però sí, a mi m'agradava aquesta idea de provocar sensacions a partir de generar imatges i amb poques paraules. És a dir, el text aquest breu, no, concís, això m'agradava molt i em segueix agradant. Però arribat el moment, després de la publicació d'Escames, vaig tenir la necessitat d'abordar uns temes i per això va néixer la novel·la.
Ara arribarem, perquè a més jo penso que la teva vessant poètica es nota també amb la narrativa d'aquí, però d'això en parlarem ara. Primer, com sempre, doncs, coneguem una miqueta millor qui és la Tània. La Tània neix a Sant Cugat el mateix any que la Nadine Gordimer guanyava el Premi Nobel de Literatura, que un dels meus escriptors favorits, l'Eduardo Mendoza, publicava el que és per mi una de les obres més divertides de la literatura, que és Sin Noticias de GURB. Mentre tot això passava en el món, com vivia aquests primers anys la Tània? Com va ser la teva infantesa? La meva infantesa? Bé, jo, de fet, vaig néixer a Barcelona, però de molt petita, jo soc de Sant Cugat, de ben petita vaig venir a Sant Cugat, tot i que tota la meva família és a Barcelona, i jo vivia doncs, una infantesa molt feliç, francament, i molt ben acompanyada, però amb un llibre a la mà sempre, i sí que amb aquest punt potser d'introversió, també, clar, jo tinc una germana, però 10 anys més jove, que això fa molt, no? Que potser ha sigut una infantesa més solitària en aquest sentit, però jo era molt feliç i jo tenia molta imaginació i a mi m'agradava molt doncs, crear-me els meus mons i refugiar-me en ells i sí, jo tirava molt de creativitat, de pintar, de llegir i d'escriure. I també, jo tenia un avi també molt creatiu, era artista, i jo recordo que ell anava amb aquella màquina d'escriure, l'Olivetti, em sembla que era. Això ja ha quedat molt lluny, però alguns contes els vaig escriure així. Ah, sí? I sí, el vaig utilitzar una mica, però jo era molt analògica, sempre he sigut molt analògica, bueno, ara ja no, perquè si no seria impossible. I sempre m'ha agradat. Vull dir que és una cosa que jo des de petita sabia que jo volia escriure i llegir sobretot. O sigui... I aquella Tània nena que somiava amb ser de gran? Escriptora. Sí, jo volia ser escriptora. La veritat és que sí. Home, he volgut ser moltes coses, Jo volia ser un dia escriptora. Vaig tenir la meva època de cantant, de submarinista, que això jo també m'agrada molt aquest tema. I la veritat és que el tema de la medicina va venir més tard, però bueno, és una vocació, i també és una vocació i també l'he vist doncs plenament, però sí, somiava, la veritat és que amb llibres. Això és el que et volia preguntar ara, perquè tu ets metgessa, ets metge de família, és la teva professió, vas estudiar medicina. Ho has deixat caure, no sé si vocacional o al final vas triar per aquí per triar, perquè al final alguna professió hem de tenir, no? No, jo de més gran, però vaig tenir aquesta vocació d'estudiar medicina, sí. O sigui, a mi m'apassiona doncs, el coneixement de l'ésser humà, aquest procés d'acompanyar sempre i de curar doncs, sempre que es pugui. I sí, jo volia ser metge i ser metge generalista. A mi m'agrada no tractar un òrgan o un sistema en concret, sinó tractar l'organisme en conjunt. I soc metge de família, em dedico a les urgències, fonamentalment, perquè bé, al final és el camí que més m'agrada i també la veritat és que em permet més llibertat o més conciliar d'alguna manera, bé, una mica tu muntes una mica com pots, però sí que és cert que jo em faig un lloc per la literatura en la meva vida i també miro d'adaptar la meva vida professional com a metge, que hi entri al llibre perquè també m'ocupa molt. Professional i personal també. Sí, i els nens, que també... Perquè ets mare de dos nens, amb la qual això podria també preguntar una miqueta, com tu fas? A veure, treballant de metgessa, que tens lliure no gaire, tens dos nens que són nens les 24 hores del dia. D'on treus el temps i, sobretot, d'on treus les ganes per posar-te a escriure? Bueno, és que t'adaptes una mica al tipus de feina. A veure, a mi doncs, les urgències em permeten fer torns, també. També, sí. Quantes hores feu urgències? És que això és molt personal, això depèn de la persona i depèn de l'hospital on estiguis i de... Et deixes guiar per lo que sents por ahí, no sé si els pel·lis, però que parlen de torns de 24 hores que acabes... No, jo no faig 24, no, estic molt en contra. En contra i que per sort també no les vull fer i no les faig. Aleshores, una mica la veritat és que m'ho faig a la meva manera. I sí, faig el que m'agrada i sí, i igualment, doncs sí, molt liada amb la feina i amb els nens, però bueno, també amb la col·laboració de tots de la família, la veritat, doncs... Tinc entès que et vas formar a l'Ateneu Barcelonès.
D'allà és com una miqueta, és la masia de Can Barça, però amb el tema escriptors han sortit moltíssims escriptors. Sí. De fet, molts han passat per aquí. Jo també he tingut algun profe, però molts escriptors dels que han passat pel temps de llibres han passat per l'Ateneu. Les veus del foc neix allà? Neix allà. He de dir que jo vaig estudiar Medicina a Girona i allà ja feia cursos d'escriptura creativa i ho vaig fer a l'Aula d'Escriptura a Girona. I sí, després, quan era ja resident de Medicina, doncs jo estava a l'Ateneu Barcelonès i d'allà va néixer la novel·la. Sí. Vaig ser tutoritzada. Que ho vas fer segons... Jo vaig anar curs per any, sí. Tal com seguint l'estructura que marquen ells de fer, que sigui el mecano, que sigui les fitxes de personatges, l'escaleta, o t'ho adaptes una miqueta al teu estil, no? T'ho adaptes una mica, sí. Jo vaig seguir, això ho vaig fer en els 2 anys que va durar, però sí, m'ho vaig fer molt jo, és a dir, feia feina a l'estiu, quan èpoques feina més concentrada, però sí que treballava cada dia, sí, hores cada dia. I a l'hora de posar-te a escriure, com és el teu ritual? M'imagino que ho deu fer de nit quan els nens dormen, però no sé si tens una habitació, un racó, ho fas amb música, amb silenci, amb alguna beguda. Com és la Tània quan se posa a escriure? Ara, quan em torni, perquè m'agradaria seguir escrivint, no? Tot i que estic en fase com més de seguir de promo, la novel·la. Sí, que també, però clar, quan jo estava escrivint aquesta novel·la també era una època diferent per mi perquè, bueno, només tenia una filla i, bueno, estava embarassada durant la majoria del procés. Jo era més de fer-ho per la nit, d'escriure per la nit. Bueno, pel vespre, nit, no sé. És un tema d'hàbit, d'inspiració, tot i que jo dic que la inspiració són colzes al final, o sigui, no és una llum divina que ve i... No, són hores i colzes i llegir. El que hem dit aquí moltes vegades que deia el Picasso, que la inspiració te pilla treballant. No, és llegir i fixar-te en el que llegeixes i anar absorbint de tot arreu, és a dir, posar-te a escriure és un estat. Tu, mentre estàs escrivint una novel·la, facis el que facis, si estàs a la feina, vas a un lloc, mires una pel·li, allò t'està potser servint de material i potser serà rendible pel que estàs escrivint. Aleshores, jo, el fet d'escriure era més, la majoria de vegades, vespre, nit, però al final doncs, agafava totes les hores que podia i que tenia lliure. Aleshores, sempre que podia. O sigui, em vaig prendre una mica... Sí. És que com una feina, és que al final és això. Al final, si ho vols aconseguir, si el vols acabar i t'ho planteges seriosament... Sí, però necessitava hores al dia. No és que em posés una hora al dia, sinó que la majoria de vegades doncs m'hi estava... Però et pots posar en qualsevol racó. Estic a la feina, tinc una mitja horeta lliure, m'hi puc posar aquí, que no m'importa? A la feina difícil, jo en el meu cas. No, al meu escriptori. Allà ben... I escrius a mà o a ordinador? T'ho dic més que res per la mala fama aquesta que tenen els metges de la mala lletra, saps? La meva lletra és ben maca, i m'ho diuen, Potser és que no soc tan metge, però sí, no faig mala lletra, no. No, mai, difícil, després com ho passes? No, tot a ordinador. Però sí que faig esquemes, és a dir, jo començo pluja d'idees, no? Com els meus ingredients que vull que tingui la novel·la. Jo vull tractar aquests temes. I després allò es va farcint, es va treballant, es va reescrivint, i és com molt artesanal, és anar picant. Quan estàs en novel·la, estàs 100% novel·la? No has escrit cap poema mentre feies les veus del foc, per exemple? Clar, és que era un moment vital molt concentrat en la novel·la. Aleshores, en aquell moment, només a novel·la, tot i que també he fet un curs de conte i també m'interessa aquest gènere i algun poema escrit, però estava molt posada en la novel·la, però a mi el tema de barrejar gèneres m'interessa, és a dir, m'interessen altres gèneres. Em segueix interessant la poesia. Tot i que m'ha agradat molt. M'agrada molt fer novel·la i amb aquest llenguatge poètic, que d'alguna manera... Ja dic, la influència poètica amb la prosa sí que es nota. És la teva primera novel·la i la publiques ja amb Penguin, amb un d'aquests, amb els grans, amb la Magrana en aquest cas, però ostres, vas haver de picar moltes portes? Com va ser el moment aquest? No, zero. Sí? No, la primera. No, va anar superbé. Com va anar el moment aquest que el senyor Penguin te truca i et diu Tània, que volem que te publiquem el llibre? Vaig picar jo, Em van trucar pas ells. Ojalà, no es pot. No, un mail, o sigui... Bueno, no, a veure, clar, jo havia publicat ja un llibre, d'alguna manera sí que t'obre una mica més de portes, jo col·laboro amb Núvol, amb la revista digital, sí que tenia en algunes portes obertes, però però jo li vaig mostrar el meu manuscrit a la meva editora i li va agradar, i no es van picar més portes. Vaig haver d'esperar aquells mesos de nervis, de... Què passarà? Et van tenir molt temps esperant? No, 3 mesos.
poc. No va ser gaire. I va ser bonic perquè va ser el moment de dir-me que sí i de que naixés el meu fill i això va ser molt especial perquè també em vaig trobar com en l'esfera que jo també em sentia realitzada, no? Perquè també és un moment, doncs, molt màgic, però també vulnerable, no? És un moment vital molt xulo, neix el teu... Sí. La teva criatura física, la teva criatura literària van néixer de la mà gairebé, no? És una cosa molt bonica. Sí, exacte. Però si haguessis de triar entre medicina i escriptura... Ai, no em facis pas triar. No, et seré molt franca. És a dir, clar, és que de la literatura no es viu directament. Ni jo, que acabo de començar, ni la gent aquí que has tingut que ven i ven llibres i que ja té molt més recorregut. No es viu. Seria molt naïf pensar-ho. Sí que és cert que per mi és una feina, no? Tot i que a vegades és com... no sé, no? Com que no t'ha de donar tants ingressos com si fos menor, i no és menor. No. Però no, jo no deixaria la medicina, jo no deixaria les urgències. A mi m'agrada fer el que faig i, ostres, no... no, o sigui, jo no deixaria totalment la medicina, faria les dues coses, clar. Si anés molt bé, mai saps la vida per on et pot portar. No. Però, vull dir, a mi m'agraden les dues coses. Sincerament, com que tampoc es pot viure de la literatura, és una que no m'he plantejat. Tant de bo poguessis arribar a viure, però... I més a més en català encara és més difícil. És més difícil i saps què passa? Que jo tampoc he escrit una novel·la i sóc molt conscient perquè sigui un best-seller. Vull dir que, a veure, que jo vull vendre molts llibres i arribar a molta gent que em fa molta il·lusió, però jo sóc conscient que és un llibre que sí, la rebuda ha estat molt bé, però és un llibre doncs, que és intimista, que és introspectiu, que té un punt dens, no? I això, doncs, aquest punt més literari, bueno, potser no serà... No, és algo més progressiu, no? Que arriba a la gent d'una manera més progressiva i jo estic feliç que sigui així. No ho he pensat per fer molts diners, però que, mira, si arriben jo els acceptaria encantada, Les veus del foc no l'he trobat en cap format. Jo sempre faig una pregunta relacionada amb l'accessibilitat i a la 11 no la tenim, és una novel·la nova, a la 11 tema novetats anem lentitos, però tampoc no l'he trobat en cap plataforma d'audiollibre. Saps si no? No l'he trobat, no et dic que no hi sigui. També que posar a buscar informació en sec potser no sigui la millor opció de la casa, però bueno. Però si és... Ho revisaré, perquè em sembla que sí. Vale. O sigui, clar, és el que t'anava a preguntar, si teníeu previst que hi fos, no? Sí, entenc que sí. Clar, encara no està tan... Si la gent normalment sé que està això amb e-book i en paper, però sí, em consta que sí que està, vaja. Pues, genial, ja dic, jo m'he posat a buscar sobre mi, jo estava, no sé, no recordo en quina plataforma he buscat en un parell, però bueno, cada vegada també a mi aquestes coses també ja em passen. Bueno, centrem-nos ja en el que és les veus del foc, com dèiem, la teva primera novel·la. És una novel·la, t'ho diré al començament, és una miqueta d'orilla, anava a dir difícil de llegir, no és difícil de llegir perquè està molt ben escrita, es llegeix molt bé, però és difícil una miqueta d'afrontar o de pair, perquè és una novel·la que et sacseja per dins, que et remou, que tanques el llibre i la novel·la continua al teu cap. Imagino que aquesta era la teva intenció quan vas fer el plantejament de la novel·la. De fet, la fas en primera persona, que ja et posa molt amb el tema de la protagonista, l'Eva. L'Eva és una fisioterapeuta que intenta fer una vida normal, però aquesta dona arrossega tota una sèrie de conflictes, té un trastorn de la... Exacte, un trastorn alimentici, té bulímia, son pare va morir quan ella era nen amb un accident de trànsit, la seva relació amb la mare no és molt allà, i per acabar-ho de dur, mor la seva àvia, que és una miqueta com el seu pal de paller en la societat, no? I tu ens poses dintre de la pell en primera persona i ho vivim molt tot. O sigui, els seus sentiments, les seves emocions, els seus patís... Clar, sí. No és original, però com neix aquesta? Quina és l'espurna que et genera aquesta novel·la? Clar, moltes coses, no? Jo he dit que quan em poso a escriure faig una pluja d'idees o tinc clar uns ingredients que vull que tingui la meva novel·la, que són aquests temes que jo tinc per algun motiu la necessitat de tractar, no? I d'aquí neix la necessitat de tractar aquests temes, que n'hi ha varis, però per mi fonamentalment seria parlar de com el passat, no?, pot afectar qui som avui en dia, no? Com pot marcar el nostre futur, com ens relacionem amb els altres i amb nosaltres mateixos, no? Com ens percebem, quina mirada tenim del món i de nosaltres. Per mi aquesta seria com la premissa fonamental d'aquest llibre. El passat i el que no sabem del passat, perquè
el passat serà terrible o meravellós, però és el nostre i jo penso que conèixer-lo doncs, ens atorga una seguretat per la vida, una autoestima i és aquest control, no? de la pròpia vida, control de la narrativa de la vida, és a dir, saber què ha passat, no? Tenir nosaltres el poder. I que aquest passat t'ha fet com ets ara. Exacte, i el llibre va d'això, de saber una mica per què l'Eva doncs, té aquesta visió tan poc plàcida del món. Has parlat de l'àvia, no? Que és el pal de paller exacte d'ella, i que és algo molt important per ella, és una absència molt present, no? Perquè es mor ja a l'inici del llibre. I que la seva mort, no ho he dit, la seva mort desencadena i l'acompanya una cerca personal també de l'Eva. Bueno, és el detonant, no? La seva àvia, ja podem dir que abans de morir doncs, li deixa anar que hi ha coses que, en relació amb el seu pare, que en sap poques coses, no? A part que va morir en un accident de trànsit, doncs que ha passat alguna cosa més allà, no? I això és el detonant del procés de recerca de l'Eva. I l'Eva, com ja has dit, doncs és una jove fisioterapeuta que pateix bulímia i aquesta malaltia doncs, travessa totes les esferes de la seva vida, no? La feina, la família, les amistats, sobretot les seves relacions personals, que jo crec que són un aspecte molt, molt clau, no? En aquesta novel·la. I a mi m'interessava parlar de moltes d'aquestes emocions que té l'Eva, que ens provoquen aquesta sensació, que ens commouen d'aquesta manera, no? Que ens incomoden a vegades, no? Perquè jo crec que parlar d'això, de gelosia, de culpa, de por, d'inseguretat, totes aquestes emocions d'alguna manera que etiquetem com a negatives, no? Que jo penso que són una mica inconfessables, no? Que com a societat a vegades penso que intentem com amagar sota la catifa, no? Que la societat ens empeny com a mostrar doncs, una part doncs, molt acolorida, no? De l'existència, potser, i amagar tota la resta. I jo ho mostro doncs, sense pal·liatius d'alguna manera, no? I vaig bastant al moll de l'os, però bé, jo crec que intento, doncs, faig servir explico les coses al servei del món intern de l'Eva, no? Del que a ella li passa. Però com he dit al principi, és això, són aquestes emocions que a vegades costen de pair, no? Però que jo penso que també hi ha llum aquí, d'alguna manera, i veus com aquestes relacions personals i aquesta percepció que té ella, no? D'ella mateixa, dels altres, doncs es transforma. I també hi ha aquest punt, no? de terror, fins i tot, o de misteri, no? Que segueix al llarg de la novel·la fins a saber realment doncs, això tan bèstia que li va passar, no? Ara que has dit això de terror, misteri, introspecció, no he sabut catalogar la teva... On la trobes, a les llibreries? Mira, no, a veure, és narrativa. Per mi és ficció. A mi em costen les etiquetes, també. A mi també, però saps que... Mira, l'altre dia per e-book el vaig trobar a ficció mèdica, que em va sorprendre, però no és ben bé... Això tampoc... No sabia ni que existia, això de ficció. Bueno, jo tampoc ho sabia, però, clar, jo, vull dir, és a dir, jo per aquest llibre, jo m'he documentat, he fet un procés de cerca, no?, en psiquiatria, bé, m'ha ajudat, bàsicament, una psiquiatra, no?, especialista en trastorns alimentaris, perquè no és una novel·la vivencial, no és que jo parli d'una cosa que m'ha passat a mi, jo això, doncs, he acompanyat processos, no?, com a metge, i també formo part de la societat i sé doncs, com afecta, no? la pressió social, la pressió estètica, no? Fonamentalment a les dones, i com això pot portar extrems, i jo per això també volia parlar d'això. Però això no és un llibre, no és un tractat de psiquiatria, vull dir que jo, tot i ser metge, no? I voler-me documentar perquè m'interessa que tingui una coherència, no? I una versemblança, que és el que persegueixo, clar, al final doncs, és ficció i parlo de fets anecdòtics, no? I extrems i tot en pro de la ficció. Ho dic perquè, clar, parlo de trastorns mentals, no? Hi ha molts estigmes entorn a això i al final els meus personatges fan el que fan més perquè són personatges meus del meu procés de creació que no per la condició mental que tinguin. I jo crec que sí, potser és una novel·la psicològica i sí, és a posar-li, no? Una etiqueta, tot i que ja et dic. A la novel·la, a part dels, o més ho comentaves ara, a part dels trastorns de la conducta alimentària, d'altres trastorns mentals, creus que continua estant a la societat d'avui tan estigmatitzat, tan mal vist el tema de la salut mental, o cada dia per sort menys?
Jo crec que sí, jo crec que hi ha molt estigma, en això, i bé, en concret en els trastorns alimentaris, és a dir, abans de la novel·la i després de publicar-la, no? Sí que m'ha arribat feedback de gent que ho ha patit i que ho pateix, i és molta gent, realment. I sí, és molt tabú, és a dir, està molt extès i és molt tabú. I he de dir que, a banda de les persones que pateixen un trastorn alimentari establert, és a dir, la pressió estètica és una cosa que afecta a moltíssima gent. És a dir, hi ha un gran percentatge de dones que no tenen un trastorn alimentari però que realment es veuen més grasses del que realment són. És a dir, que hi ha uns mandats que ens arriben per moltes bandes, sobretot les xarxes socials això ho amplifiquen molt, però són uns mandats de perfecció, d'aprimament, un èxit molt tangible, molt material, molt ràpid, que són inesquivables. I d'això parlo també. Aleshores, clar, hi ha estigma i també hi ha una pressió que és difícil que ens traiem de sobre, no? Sí. El volia preguntar, que us he dit així una miqueta de passada. Això t'ha arribat feedback de persones que han patit aquesta malaltia, la bulímia, que han llegit el llibre? Sí, moltes. Què et diuen? Sí. A veure, moltes... Perquè, clar, jo m'ho miro des del punt de vista lector, des de la ignorància total, perquè jo ho he viscut molt. O sigui, els símptomes, tot el que fa la Eva quan té els atacs aquests per provocar-se el vòmit, el sentiment de culpa quan menja alguna cosa, la impossibilitat de retenir-se quan té les ganes de menjar, tot això ho he viscut i ho he patit molt. I no sé si una persona que realment ho ha viscut ella en carn pròpia s'ha sentit identificada amb ella. Clar, per mi és delicat perquè jo perseguia clarament això, perseguia que s'accegés i que l'actor patís d'alguna manera, en el bon sentit, perquè a mi, com a lectora, és el que m'agrada. O sigui, jo quan llegeixo un llibre m'agrada d'alguna manera que creure amb els personatges. Sentir-te el personatge. El trastorn mental és molt dur. Aleshores, feedback, clar, molt, i de molta gent que ha patit. El que sí que a vegades m'ha passat és gent que, ostres, m'agradaria llegir el teu llibre, però no em sento preparada en aquest sentit, perquè jo ho he viscut, o ho estic vivint molt de ple, o estic en un procés agut. Aleshores, és una cosa que jo potser, mira, no havia pensat tant, perquè no crec tant en aquesta prevenció amb els llibres, no? Ui, no llegiu això perquè és molt difícil o perquè és molt dur o perquè... No, perquè al final tothom sap la seva situació, no? Però sí que he reflexionat que potser una persona en un moment agut, almenys, o que estigui patint un trastorn mental, potser no seria el llibre perquè és que li remou coses. I sí, gent que ho ha patit i que ja no està en aquest moment, que ho ha deixat més enrere, no? Doncs que ho ha viscut, que li ha remogut, que també li ha ensenyat que l'ha acompanyat d'alguna manera o que l'ha fet sentir coses que li ha agradat, que s'ha sentit identificat i que també dones visibilitat, no? Al final parles d'un tema, no?, que està amagat en la societat i que... Bueno. Abans has dit que no estava basat en una vivència personal, però jo no he pogut evitar trobar certs paral·lelismes entre tu i l'Eva, la protagonista. Bueno, les dues esteu relacionades una miqueta amb el món de la salut. Ella ha fet fisioteràpia, tu has fet medicina, estudieu a Girona, esteu relacionades amb l'art, ella pinta, tu escrius, us dediqueu una miqueta a curar, ella fa aquests massatges, aquests drenats limfàtics, tu des de les teves urgències també cures. Quanta part de la Tània té la Eva? Clar, al final, és a dir, no és autobiogràfic, però tots els llibres parlen de tu. Al final són temes que et travessen, no?, i d'alguna manera, doncs, per algun motiu tens ganes de parlar d'això, i encara que no sigui la teva vivència directa, doncs és la teva manera d'entendre, no?, pel que passen els personatges. I sí, hi ha molts paral·lelismes, perquè jo em venia de gust posar pinzellades de la meva pròpia vida. És a dir, potser ella té una amiga que és infermera, no?, i que està en contacte amb residents i deixen algun comentari, no sé, que em remet a mi en un període meu, o clar, l'època de Girona, de quan estudiava jo allà, que va ser una època meravellosa, doncs tenia ganes això com aquest joc amb la meva pròpia vida, no?, o d'un cert homenatge també per la ciutat de Girona, per Cubells, que és el meu poble, no?, que és Cubells és el poble dels pares de l'Eva. Doncs sí, em venia de gust mostrar aquesta part meva. I sí, es dedica ella és fisioterapeuta
i a mi això doncs, em funcionava molt pel fet que ella fa servir molt les mans, no? Hi ha aquest contacte doncs, amb el pacient i aquest contacte amb el cos, no? I el fet dels drenatges, no, limfàtics, doncs és aquest fet de buidar, doncs de drenar el que no serveix, no? I ella una miqueta aquesta idea de buidar-se, de control, doncs és molt clau. Els companys de la feina l'han llegida? Alguns. Què t'han dit? No, bueno, una mica el mateix que m'has dit tu. Sí. Fixa't que, per exemple... Han flipat una mica. Sí. Diu, clar, moltes vegades és, bueno, no sabíem que feies això, aquesta faceta. Sabien que escrivies? Sí que ho sabien, perquè jo havia publicat un llibre i sí. Però sí, és una sorpresa. T'anava a dir que la Eva no té bona relació amb la seva mare, però és que la seva mare tampoc no tenia relació amb la... És una miqueta com unes conductes heredades i no és l'única que he trobat amb la novel·la. No? Hi ha males relacions heredades, hi ha trastorns que s'hereden també de pares a fills... Clar. Tot això va flotant, no? Per la història. Clar. És una miqueta les relacions familiars, el que té la fi, no? És que la família, i clar, quan parlem de passat, que per mi és un tema, no? El tema de la novel·la, parlem de família, és a dir, és l'eix central. I sí, ella té una relació distant amb la mare i freda, i per alguna cosa és, no? Perquè al final el passat de l'Eva és el passat de la mare i s'ha d'anar posant tot una mica a lloc. He de dir que, clar, es pot dir, no?, que hi ha un moment de la novel·la doncs, que ella entra en contacte amb els diaris de la mare, aleshores doncs, veiem una altra mare. Val? Aquesta mare, al principi grisa, freda, no?, com hermètica d'alguna manera, doncs es transforma en una altra rosa, no?, en una persona doncs, plena de vida. Veiem una mare que en aquell moment era una filla i que tenia els problemes similars de vegades als que està tenint l'Eva. Aleshores la veu diferent, i jo crec que això és la màgia de la literatura, que ens dona personatges polièdrics, no?, complexos, i que si entenem que som així, doncs hi ha possibilitat de reconciliació. I has dit que la família és fonamental, però una altra banda fonamental amb aquesta novel·la, i sobretot per la protagonista, per l'Eva, són els amics. Ai, sí. L'amistat juga un paper molt important amb tot, amb l'Eva, amb el seu desenvolupament, amb la idea d'intenció d'ajudar-la. És fonamental només per la protagonista o per qualsevol persona que pateixi la malaltia? L'amistat és un pal de paller. Som animals socials, o sigui, no per persones que pateixin la malaltia, sinó per les amistats, no? Són fonamentals, no?, en general a la vida. Sí que a ella el que li passa és que aquest grup d'amics, doncs, d'alguna manera, ella la constitueix, són el seu refugi, són aquesta casa, no?, com la casa, no?, il·lustrada d'alguna manera. I és on ella se sent bé, ella té aquest sentiment de pertinença, no?, en ells. I d'alguna manera també perquè necessita aquesta validació externa. És a dir, ella té un autoconcepte molt fluctuant, no?, perquè té doncs, una autoestima baixa per tot el que li passa, i d'alguna manera doncs, es recolza molt en els seus amics i en la seva parella. I veiem que a vegades aquestes relacions no són senzilles, no? Un altre punt de la novel·la, tu ets jove encara, però em dius un moment que envellir és una merda. És que ho és. Bueno, penses que envellir és una merda? És que depèn de com envelleixis, clar. Realment sí. Això ho dic en un moment molt delicat per l'Eva, en què veu que la seva àvia mor, i bueno, la davallada, no?, que fa la seva àvia, i clar, els que, molts, no?, doncs hem viscut aquestes, no?, davallades en familiars, i sí, això és una merda. Envellir o fer-se gran no té per què ser una merda, perquè també et dona altres coses, no?, un punt de maduresa, no sé, a mi fer-me gran també m'ha donat un punt de tranquil·litat i de calma, que és superplaent. Vull dir que, jo què vols que et digui? Jo soc molt més feliç ara que quan tenia 15 anys, que la meva vida era molt més... Però tu encara ets jove, ja després quan el cos comença a grinyolar és quan comença a ser una merda. Bueno, s'ha d'exercitar. Que t'anava a dir, imagino que aquest any signaràs llibres a Sant Jordi, que viuràs Sant Jordi des de l'altra banda. Espero que sí. Com ho esperes?
Jo ho espero tot amb molta il·lusió. És que, ja et dic, és que és molt xulo que està en contacte amb la gent que el llegeix, i jo el que sento sobretot és gratitud, és que no puc dir altra cosa. És a dir, el fet que la gent dediqui temps i diners a llegir-me per mi és increïble, i m'ha passat molt aquest any. O sigui, realment és més del que m'esperava, no? Vull dir que tant de bo el Boca Orella porti el llibre encara més lluny i tot el que ha de venir. Però sí, a veure, Sant Jordi ha de ser, bé, molt, molt especial. Cosa que queda molt lluny, no hi ha previsions encara de res, imagino, no? No, estan treballant allà a l'editorial, a veure què en toca. Sí, senyors de l'editorial, busquem-li un bon lloc allà a plaça Catalunya, ben centranet. Això ja no sé. I després de les veus del foc, què? Estàs treballant amb alguna cosa? Sí, jo segueixo escrivint. Mira, sempre que em pregunten d'això, dic, si ara m'hi començaré a posar, tinc ja un esquema en ment, és a dir, estic escrivint una altra cosa, però no m'he posat a escriure encara perquè... Bueno, però donar-li voltes al cap ja és treballar, clar, quan t'hi poses realment t'hi volques molt. I has d'estar com la teva ment molt centrada en això, i jo encara estic realment amb la promo del llibre. Encara estic, i aleshores... No, és que va sortir al setembre, va ser, no? Sí, tampoc no fa tant. Clar, avui tenia, doncs, sí, aquesta entrevista, no? I una altra setmana tinc una presentació meva o d'algú altre, i un club, aleshores és com que encara mentalment i emocionalment estic molt amb les veus del foc, i... A part que s'ho mereix, que estiguis per les veus, i que a part de tot el temps que li has dedicat per escriure'l... És que moltes vegades la gent també es pensa una miqueta que un cop l'escriptor ha acabat la novel·la ja està. No. Jo crec que la feina, entre cometes, bruta comença ara. És que és una feinada. És moure't molt, és buscar llocs... Sí, és que és una feinada. I més, més no sé, clar, jo, com que sóc debutant en novel·la, doncs és el cas que em sé, no? Però, clar, ho fas tot per primera vegada, d'alguna manera, els contactes, les primeres presentacions... A veure, jo vinc d'un altre llibre, també, vull dir que sí que tenia un altre. Jo ja tenia un peu a dins i tenia ja... Però potser el nivell de repercussió que té una novel·la sempre arriba a més públic, imagino, que no poesia, no? Mira, sí, tot i que, penso que la poesia també l'hauria de llegir més gent, perquè està molt bé. Sí. El Pim Pam Test. Un llibre de la teva infantesa. Jo tots els del 5, Ostres, els estius amb els del 5, i els tenia el meu avi allà a la col·lecció a casa. Un llibre que t'hagi marcat. Jo diria, per exemple, els de la Delfín de Vigan. És que tots els Dies sense fam, per exemple, i justament per aquesta novel·la també em va inspirar molt. Sí. Tens algun autor o autora favorits? Pues la mateixa Delfín de Vigan, és que molts, però la Melinoto, la Vivian Gornick, també el Murakami, i també d'aquí, m'agrada molt el Xavier Mascravioto, el Sebastià de Zamora, la Carlota Gurt, Cristina García Molí... és que... No, és una llista molt inacabable. Jo realment m'agrada molt llegir. Quin gènere t'agrada més llegir? Ara llegeixo molt narrativa, tot i que m'agradaria tenir temps per llegir molts altres gèneres, però sí, segueixo llegint poesia. Sí, poesia i narrativa, sobretot. Quants llibres tens ara mateix a la tauleta de nit? És que jo, a veure, la tauleta de... És que sóc una mica desendreçada. No els he comptat, però a la meva taula, el meu escriptori, si el veiessis, és una cosa, potser en tinc 20. És que, de veritat, a la taula no compten els prestatges ni el terra. Saps el que vull dir? Sí. S'està acumulant la feina. Si un llibre no t'agrada, l'acabes o el deixes? És que generalment escollo llibres que m'agraden. He de dir, amb això sí que penso que tinc bastant ull, perquè em deixo recomanar per gent que en sap. O sigui, jo tinc una llibreria de confiança, dues llibreries de molta confiança, i em deixo recomanar. Sí, les vegades que he començat i no, l'he deixat. És a dir, sí, el temps és limitat i el deixo. Aquí tenim la importància del llibreter, no? Que ens ajudi a recomanar llibres. Sense cap remordiment, Sí. Si has vist la pel·li, llegeixes el llibre? Sí, puc fer-ho. I al revés, si has llegit el llibre, te mires la pel·li? Sí, a vegades sí.
sí, sí. No sé si ho has fet encara, potser sí. T'estimes més per parlar del teu llibre, un club de lectura o una presentació? No, el club de lectura és més xulo. Sí, club de lectura, perquè la gent ja se l'ha llegit, aleshores pots fer spoiler, que també amb un llibre així que té un cert misteri és necessari, és que a vegades la presentació vas una miqueta amb peus de plom i parles tu sol, amb la persona que t'acompanya, no? Sí, però que és... I si t'embales una mica pots relliscar i explicar coses de la història que no toquen. Molt millor. I el club que, sí, he fet en queden més, ara en vindrà més. És que, clar, primer fas presentacions i després per això preguntava, que no sabia si ja havies arribat a fer clubs de lectura de llibre. I va ser el més xulo de... Sí. D'acord, Has fingit mai haver-te llegit algun llibre per quedar bé, per fer-te-la interessant? No, espera. Soc capaç, però crec que no. Potser m'he confós i he dit algun clàssic que al final no he llegit. No, acostumo a ser bastant honesta. Sincera. Sí. No sé si t'ha passat. Si algun periodista t'ha fet o te fes una mala crítica, després te'l trobes, el saludaries, et faries la longuis, posaries el peu a veure si cau de lloros? Aniria amb un camió allà. No. Una mala crítica. O sigui, clar, és que si no el conec no li diria res, no? No, si no el conec no li diré res. A veure, és que clar, és que una crítica també s'ha d'acceptar. Vull dir, també t'he de dir que és un procés. També depèn de com sigui, no? És de les coses que més m'ha donat aquest procés. És a dir, jo diré, a molta gent li ha agradat, però també hi ha hagut gent que no li ha agradat. Però... O sigui, i no passa res. I sí que al principi, doncs, potser, o costa o has d'encaixar, però és que és que no passa absolutament res. Forma part del joc, també, no? Sí, no li pots jo també dic una cosa, estic en un moment que vull tenir crítiques positives i negatives, vull dir que parlin del llibre, si no els agrada... No, però no m'ha passat tampoc que hagin fet ara una crítica negativa, però si em passés, doncs ho acceptaria, que és el que s'ha de fer i amb respecte, és que no passa res. Si només volguessis salvar un llibre de la teva biblioteca, quin agafaries? No pot ser, no pot ser, això és molt cruel. A veure, deixa'm pensar. Ostres, per mi un clàssic, és que ja és un clàssic, per mi és el Jo confesso del Jaume Cabré. Sí, és que un repàs a la història del mal. És que per mi salvaria aquest, home. Intentaria agafar més llibres, amb l'altra mà, amb els peus. Sí, agafaria un sac, però... Sí. Tens mal rotllo amb algun company de professió? Entenc que és company de professió, escriptor, no metge. Literari, Sí. No, i tinc molt bons amics, no. És que si algú no... A veure... Ja t'apartes una mica, no? És que no... Clar, potser hi ha gent, no?, a qui potser no... Potser veus que no encaixes tant pel tema, pel tipus de llibre, però mal rotllo ningú, no. No, tinc amics amb qui compartim coses i tenim... I gent que coincideix amb tu amb actes i ja està, no? No, molt bon rotllo en general amb tothom, d'escriptors i de l'editorial i de tot. És molt habitual, Poca gent m'ha dit que tinguin... Algun m'ha dit... Mal rotllo, no. Però molt poquets. No, i ja conec bastants... No. Qui va ser que em va dir? Crec que va ser l'Andreu Martín que em va dir, t'ho dic perquè tu ets poeta, que em va dir, els dels novel·la negra tenim molt bon rotllo, es porten pitjor els poetes entre ells. T'he de dir que potser, no sé si potser ho he oblidat, perquè també sóc molt de quedar-me amb les coses que em serveixen, les bones, i a vegades tinc una amnèsia selectiva important, però jo no tinc mal rotllo amb ningú, no sé. Si poguessis triar un escriptor de qualsevol època per fer un llibre a 4 mans, amb qui t'agradaria fer-ho? De qualsevol època, El que vulguis. Sí, a veure, ostres, la Virginia Woolf, podria... Sí, I tant. Vale, pues sí. Potser has de triar qui vulguis. Si em deixés, si volgués passar una estona amb mi, jo, el que volgués fer. És aquesta la pitjor entrevista que t'han fet mai? No, què va? No, ha sigut molt bona, no. Has mentit alguna vegada en una entrevista per quedar bé amb l'entrevistador? Mira, algun cop sí, fa molt de temps, perquè a vegades, segons quina pregunta, allò... Sí, per sortir una miqueta del pas algun cop hem pecat. M'has aliviat quan has dit fa molt de temps. I no has dit ara. És que sí, potser alguna vegada, sí. No, però, escolta, intento ser... Sí, soc molt honesta. Doncs no són les veus del foc, són les veus del Jordi Puy, el nostre tècnic, que m'està dient que hem d'acabar, que el temps que teníem per xerrar amb la Tània arriba fins aquí. Deixeu-me, com sempre, recomanar-vos que llegiu les veus del foc,
que sí que és veritat que és un llibre que t'arriba, que et remou, però que mereix molt la pena llegir-lo perquè ens posarà en un punt que normalment no ens hi posem. I només me queda, Tània, donar-te les gràcies per venir fins aquí i sobretot per compartir amb nosaltres aquest temps de llibres. Mil gràcies a vosaltres. Tot un plaer. I per mi. Una abraçada molt gran. Una abraçada. A Temps de Llibres, temps d'escriure. Doncs, com que això no hi ha qui ho aturi i ens hem encaparrat en ajudar-te a convertir-te en escriptor, tornem amb el temps d'escriure, tornem a la Laura com ara i tornem amb els seus consells d'escriptura. Laura, bona tarda. Què ens expliques avui? Hola, bona tarda. Doncs avui vinc a parlar-vos d'un tema que sempre és una mica de drama. Ja sé que sempre parlo de drames, però em va bé parlar de drames d'escriptura, de coses que a la gent l'atabalen una mica. Avui parlem de descripcions, sobretot de descripcions dels espais. Perquè és un tema dramàtic a classe que realment la gent es posa molt nerviosa, perquè semblen molt fàcils de fer, però quan comencem, normalment fem coses com aquesta. Llegeixo, és un exemple que m'he inventat, no és de ningú. El pis tenia 80 metres quadrats i 3 habitacions. Quan entraves, després del rebedor, passaves al saló, on hi havia un sofà, una taula amb 4 cadires i un televisor. Al dormitori principal hi havia un llit de matrimoni, un armari i una finestra que donava al pati interior. El lavabo era petit i la cuina allargada. Què fem? Què fem amb aquesta descripció? Això sembla un anunci d'aquests. Només t'ha faltat dir amb moltes possibilitats i ideal per elles. Absolutament. No té ascensor, 500.000 euros. Seria aquest punt, no? Què passa? Doncs això passa moltes coses. I la primera és que sembla un anunci d'immobiliària. És una idea... I entenc que la gent quan comença a escriure fa aquesta descripció. Per què? Perquè s'està explicant l'espai a ell mateix. Quan escrius, t'expliques a tu l'espai. Per tant, per tenir-lo tu clar, fas aquesta descripció com molt objectiva, molt general del pis. Però què passa? El teu lector això no ho vol saber. Quan comencem a escriure, primer, en teoria, hauríem d'haver fet un plànol, una feina prèvia. En el moment d'escriure l'escena, quan estàs intentant descriure l'espai, tu ja has de saber com és l'espai, per no cometre aquest error, no? Per no fer una descripció en la qual tu estàs inventant o imaginant l'espai. Avui us vull donar algunes pistes per fer descripcions una miqueta més potents. Primer, en narrativa, cal que una descripció sigui més evocadora que objectiva. Aquesta descripció que hem vist era superobjectiva. Per tant, podem eliminar els metres quadrats que té el pis o el número d'habitacions. Això és molt objectiu. Per altra banda, en aquesta descripció, el narrador està avançant al personatge. Si és la primera vegada que entra al pis, com sap que té 3 habitacions? Com sap els metres? Abans d'entrar ja li han donat un plànol, evidentment, si està buscant pis. Sí, segurament té aquestes dades i semblaran que són importants, semblarà que són rellevants per l'escena. Però si el que està fent és visitar a un amic, per què m'expliques el número d'habitacions que té al pis, no? Com fem una descripció més evocadora? Doncs primer de tot hem d'explicar l'espai des de la mirada del personatge. Així que direm, doncs quan vaig entrar al pis em va sorprendre que era més gran del que pensava. Això ens dona molta més informació. Era més gran del que pensava en una primera persona o si vols en tercera persona. Quan va entrar al pis, doncs li va sorprendre que era més gran del que pensava. En tercera també funciona bé. Però això ens dona aquesta sensació sobre l'espai a comptes d'una dada de té 80 metres quadrats. 80 metres quadrats, potser per una persona que viu en un pis o una casa de 620 metres quadrats, doncs és poc. Per una persona que viu en un pis de 35 metres quadrats és molt. És una dada, per això diem, massa objectiva. En canvi, si pel teu personatge dona aquesta sensació d'espai, això sí que és més rellevant, no?, per la història. Doncs més punts. A la descripció d'un espai intentem no dir obvietats, sinó allò que destaqui. Per exemple, al dormitori hi havia un llit, o al saló hi havia un sofà. Evidentment hi havia un llit. Si és un dormitori, evidentment hi havia un sofà, si és un saló. Justament el que caldria explicar és allò que no acabi d'encaixar. Al dormitori hi havia un taüt i les finestres estaven tapiades. Què ens està dient això? Doncs que allà dorm un vampir. Aquesta és una dada rellevant. És diferent, no és hi havia un llit i ja està, no? O al dormitori no hi havia un llit, sinó que tenien un matalàs guardat a l'armari, així com els japonesos amb els seus fotons, i el pis, en canvi, estava, no sé, a Banyoles. Això també és estrany, és diferent. No és una obvietat, és una cosa que destaca dins d'aquesta descripció. O, per exemple, al lavabo hi havia un escalèstric, allà muntat al mig, al costat de la banyera. La gràcia d'això és explicar allò que és inusual, allò que no és obvi, allò que realment sobta el teu personatge.
no cal que tots els exemples... no cal que sigui una cosa tan òbvia com els exemples que jo he posat. També pot ser més subtil, com per exemple, havien pintat el saló d'un color fosc asfixiant. Feia l'efecte que les parets et caurien a sobre en qualsevol moment. O el llit era tan gran que ocupava quasi tota l'habitació i havies de passar fregant el matalàs qualsevol de les seves parts. No? Si fas aquestes descripcions en detalls concrets, en detalls també sensorials, que ara parlarem d'aquest punt del ser sensorial, el lector realment se sentirà ja dins de l'espai. Se sentirà ja amb tu, o realment amb el personatge. En canvi, si fem descripcions molt generals o molt objectives donant número d'habitacions, número de cadires al voltant d'una taula, metres quadrats, o dient que al dormitori hi ha un llit, quedarà una prosa molt general i el lector no acabarà d'entrar a l'espai. Últim consell sobre fer descripcions una miqueta més interessants, més engrescadores, és que fem servir els sentits, tots els sentits més enllà de la vista. No? Normalment, quan fem descripcions, ens centrem molt en la idea visual, allò que veiem. Això té una miqueta culpa d'això al cinema, que fa que pensem tot de manera visual, també la nostra manera de viure. No? Però és molt, molt interessant que treballeu una mica més enllà del sentit de la vista. Per exemple, quina olor fa? Quines textures pots trobar? Què se sent? Per exemple, pot ser un pis amb les parets de paper, pràcticament, i que se senti tot, que se senti la cridaria als veïns, la tele, la música, el gos del veí, tot. O, en canvi, és un pis tan silenciós com una cambra anecoica i fa angúnia, perquè pots sentir fins i tot la teva respiració. O fa olor de tabac, d'un ambientador molt fort, de menjar, de tancat. També, quan parlem de textures, em refereixo sobretot a textures que també són visuals, però continuen sent textures. Per tant, tenen relació amb el tacte. És un lloc que està recarregat, ple de textures molt diferents, o està tan buit que pràcticament se sent l'eco. Fa fred, l'aire és ranci, això de fa temps que no ventilen, hi ha pols sobrant a l'ambient, fa calor, l'aire és humit, com si s'haguessin dutxat diverses persones i haguessin deixat la porta oberta i no s'hagués ventilat. Fer servir aquest tipus de sensacions físiques quan parlem d'un espai ajuda moltíssim a fer que el lector entri dins de l'espai amb tu i fa que la prosa sigui més rica, al final. Són detalls que al final transporten el lector al lloc on vol situar la teva història i allò que passi dins d'aquella escena ho sentirà més intensament, perquè estarà més intensament dins de l'espai. La propera vegada que escriguis un espai, planteja't si estàs sent massa objectiu o si fa falta una mica més de gràcia. No? Si necessites més pistes, torna a sentir aquesta secció i també recomano molt que quan llegeixis et fixis en com els autors que més t'agraden descriuen els espais. I fins aquí el temps d'escriure d'avui. Espero que aquests consells us hagin estat útils i ens sentim d'aquí una setmana. Home, jo penso que útils sí que ho han de ser perquè, ostres, ens posen molt en situació. Recordeu que un espai no és una descripció, no és un anunci, que ningú ens hagi de comprar res. Laura, moltíssimes gràcies i t'escoltem d'aquí 15 dies. Uau, quin tros de programa ens ha quedat, no trobes? Doncs l'hem d'anar acabant. Si t'ha agradat, ens ho pots fer saber a les nostres xarxes socials. A X i Facebook som @tempsdellibres i a Instagram som @temps_de_llibres. Escolta'm, i si no t'ha agradat, també ens ho pots dir i així ens ajudes a millorar. Tornarem el proper divendres amb el Temps de Llibres Live, programa que gravarem en directe el dijous 29 de gener a les 19 hores a la Biblioteca de Ripollet, amb l'escriptora Susana Hernández, que ens parlarà de moltes coses, però sobretot de la seva darrera novel·la Secrets ofegats. Si ens vols acompanyar, hi estàs convidat. Escolta'm, que és gratis, Recorda, Biblioteca de Ripollet, 19 hores, dijous 29 de gener.
I si entretant volguessis escoltar algun programa endarrerit del Temps de Llibres, pensa que ens pots trobar a ripolletradio.cat, a tempsdellibres.cat, a iVox, a Spotify, a YouTube i ara també a Apple Podcast. Rep una salutació de tota la colla del Temps de Llibres i recorda, sigues feliç, llegeix i ens retrobem en el proper programa. A reveure!